El meu nom és Francisco Pava Cònsol, els anys 95. Me queden poc, 3 o 4 mesos i més. Si no me passa res, n'hauré 96. 96 anys. D'allà vam el Prat, el Clot de Baix, i després passat a l'Aigüera de nau, tot el Plat, tot està nau. En Corralet que hi havia nau, encara difonem a cada allà i treure herba. Ja on baixàvem a baix, però jo i el tibú ens quedàvem en paller, de Maití podia d'allà més dura tot i duixos. Estem a taula. Treballar a base de bé. Que ho hem estat els aranesi? Cregui que ho hem estat un país, un territori de gent valenta, gent de més arraigs, molt laguens de la terra, gent que han volut deixar darrere tota la tradició i la història, i persones que hem hagut la capacitat de passar d'allò dependència exclusiva en els airaus de la ramaderia, pagesia, a d'auti que són llautiaers com són els hotelers i de llautes dependentes. Però cregui que el nostre treball hauria d'estar de mantenir aquesta manera de veure les causes, aquesta funció de deixar tas que havien darrere un territori més soñat i més cuidat. Hagués i Aran que no volem perdre. Hola, soy Rosario Leja, més conegudo como Rosarito dels Banys. En aquells temps se torné cap per allà venc perquè, claro, ja comencé a queire que sigui la salvació de tutti. Comença a casar en l'hivern, hi havia la gent a banyar-se, ja ho té per espaiar, que les hevo per espall, les hevo callos. Se prespallaven, i contents se n'anaven, i bueno, Rosario, fins a la propera ja tornarem. I sí, a poc temps ja tornaven els mateixos. I per cert, 15 dies d'aquesta gent que parli ara, me vingueren a Bagergue, me vingueren a veure. Era vez, pues, era un pensament, dic, bueno, a veure el que vam a fer, perquè jo anava a Bagergue sense haver un negoci o un treball, me morissi. Era vez, no, ja pensàrem en un restaurant, la playérem, entre nosaltres, més de gent la obriguérem, era el primer dia, Nochevieja. I bueno, a veure si m'emplís de gent, que va, no hi me vinguec. Jo no és que dels 15 anys, als 14 anys darrere d'un negoci. Era bé, pues claro, pues no he vist res més que això. I jo, quan me levava contento. Era ben polit levat a treballar. Anat allà a te puestos i estaves en casa tot. En les darreres dècades, el teixit socioeconòmic de la Val d'Aran ha patit moltes transformacions, sobretot degut a l'obertura de Baqueira i a tot el turisme que va a Tour de la neu. Així, en Baix Aran, l'impacte d'aquest turisme de neu no ha estat tan gran. Indirectament sí que ha hagut un impacte positiu, més no ha estat principalment un dels motors de l'economia de Baix Aran. Sobretot, un d'aquests motors ha estat el comerç transfronterer, que també s'ha vist molt afectat per causes externes com podria ser l'entrada en l'euro. No hi gaire anys, una família de francesi, d'en 200 francs, havien poder adquisitiu que ara, amb l'equivalent d'aquests 200 francs, que són 30 euros, no pot ser el mateix. Què més aranesi?
Els aranesi hem gent que ha sabut adaptar-se a les circumstàncies, que ha sabut reinventar-se en cada cicle econòmic. Jo de mur i que de cara en futur sabés que m'adaptamos a afrontar aquests nous reptes i aquests nous cicles que ens vien tant por venir a les nostres generacions futures. Si s'hagam de respondre a la pregunta de què volem els aranesi, segurament la resposta seria tutti la mateixa. Volem ser persones felices. Una felicitat que de ben segur depèn de cada un, més que hi ha trets bàsics que compartim. Una felicitat que se basa en els besunys bàsics coberts, besunys com a treball. Volem un Aran d'en futur i treball, d'en més oportunitats als nous emprenedors. Ens cal garantir una oferta desestacionalitzadora que ens permeti treballar més enllà de l'hivern i també garantir una millora de la distribució de la riquesa. La vivienda. La vivienda és un dret que avui més jovent en un projecte de futur. El mercat d'avui en dia ens dificulta el son accés. Cal treballar en una vivienda per poder un futur digne. La sanitat, l'atenció a les persones. Una felicitat que també se trapa en aquest sentiment de sentir-se part d'una comunitat. Una comunitat que compartís una cultura. Volem que la nostra sigui una cultura viva, e mantenir les nostres tradicions i la nostra llengua, e crear i consumir cultura com aquell en llaus territoris. Que compartís paisatge. Volem un Aran que sonye paisatge i territori, i volem un Aran que doni suport a tots els ramaders, que són els que se n'encueden d'aquest paisatge que hem heredat dels nostres pares. Que compartís activitat esportiva. Aran és sinònim d'esport. Volem un futur on l'esport sigui l'eix vertebrador de la nostra societat i potenciador de les nostres muntanyes. Que compartís una identitat. Aran és com un larè compartit, comú, que cal saber soñar damunt un autogovern al servici de la gent, que puguen reenfortir la nostra identitat tant personal com a col·lectiva i també campant en un futur millor. És una felicitat que depèn també de compartir aquella idea de futur il·lusionador i amb esperança. Un futur que passa per la innovació. La innovació és un aspecte clau en aquest temps. Des de les institucions hem d'estar capaços de treballar en adaptar l'economia a la comunicació digital. D'aquesta forma seran més competitius i eficaços. Per a nostra joanesa. La joanesa de la Val d'Aran volem un futur digne i amb oportunitats. I per a nostra mainadera. Volem un Aran en què puguem conciliar la vida familiar, més suport a les escoles mairaus en que la nostra mainadera hagi qualitat de vida. Què volem els aranesi? Volem guardar el futur amb il·lusió i amb esperança. Volem seguir estant lleials als nostres avantpassats, a la nostra identitat i a les nostres tradicions, a temps que també volem seguir estant un poble acolledor que entra en segle XXI amb totes les garanties. I amb ganes de posar endavant un projecte compartit on les persones siguin el centre de totes les polítiques públiques.